A Terrassa, on hi ha una societat civil molt activa, Joan Puigcercós es va comprometre a contrarrestar el que va qualificar d'excés d'intervencionisme de les administracions, retornant una part del poder polític als ciutadans. Massa sovint hem pogut veure com el Partit Socialista es comportava gairebé com fent caciquisme, com fa Convergència amb els pobles de la Catalunya interior. Fent caciquisme en els barris, controlant el vot un a un, condicionant les subvencions. L'Escola d'Arts i Oficis Safra, al barri del Clot, una escola molt important durant la República, és el lloc triat per Jordi Portabella per explicar les seves propostes per atendre les famílies que tenen problemes de violència en l'àmbit familiar. I proposem fer 5 escoles de família a 5 districtes diferents a la ciutat de Barcelona, en la que es pugui produir una interrelació entre pares i fills. L'anècdota l'ha protagonitzat el supervivent, que protesta durant la campanya contra la política d'habitatge que es fa des de l'Ajuntament.